Who took the bomb? L'Obert Internacional de Sants, Hostafrancs i la Bordeta és el torneig més multitudinari de Catalunya i d'Espanya. En l'edició d'enguany, el campionat ha assolit la xifra de 738 jugadors inscrits d'un total de 50 països diferents. L'organització del torneig ha condicionat la lleialtat sancenca també com a sala de joc per tal de poder encabir els centenars de jugadors dins de l'Obert, ja que les cotxeres havien arribat al seu límit de capacitat. Els jugadors dels grups A, B i C ocupen gran part de l'espai que cedeixen les cotxeres de Sants. Encara que juguis en el grup que juguis, sempre pots tenir l'oportunitat de jugar a la sala d'actes, compartint espai amb els millors jugadors del torneig i, per què no dir-ho, amb alguns dels millors jugadors que juguen oberts a Catalunya. Les activitats paral·leles al torneig són ja tot un clàssic. Aquí hem de citar els tornejos de partides ràpides i el de passapeces que es va celebrar a un dels carrers decorat en el marc de la Festa Major de Sants, el carrer Guadiana. L'exhibició de partides simultànies la va dur a terme el gran mestre Miguel Muñoz i el campionat de futbol sala, competició que any rere any reuneix jugadors d'escacs que per uns dies es converteixen en futbolistes, també es va disputar. Per primer cop es va dur a terme el concurs fotogràfic Pau Pasqual, el qual du el nom del fotògraf i jugador d'escacs que ens va deixar fa menys d'un any. Els primers jugadors del rànquing al grup A sempre són una font d'inspiració tant per als jugadors del torneig com per als visitants que s'acosten algun dia al barri de Sants. D'un total de 169 jugadors amb títol internacional, on destaquem la presència de 29 grans mestres, que es diu aviat, podríem destacar els 15 primers jugadors del rànquing inicial com a candidats seriosos al títol. El primer del rànquing era el gran mestre rus Anton Demchenko, qui, entre altres mèrits, va participar a la Copa del Món de l'any 2017. Per altra banda, el segon del rànquing era el gran mestre Dariusz Swirecz, de Polònia, jugador que va assolir el títol de gran mestre amb només 14 anys. Altres estrelles que participaven al campionat eren el gran mestre Liviu Dieter Nisipeanu, qui es va proclamar campió d'Europa el 2006 i va arribar a estar entre els 20 millors jugadors del món, o el gran mestre Benjamin Gledura, jugador que l'any 2017 es va imposar al Magistral de Barcelona i té entre els seus mèrits haver estat capaç de batre Anatoly Karpov a les semifinals del torneig de partides ràpides del Festival de Budapest. Un dels plats forts, però, era el retorn al tauler del gran mestre català Miguel Illescas, el 8 vegades campió d'Espanya, tornava a l'alta competició després de 4 anys sense fer-ho i es convertia en una de les atraccions que oferia el torneig. A banda dels jugadors candidats al títol, jugadors que ja hem citat prèviament, hi havia molts jugadors dignes d'estudi al torneig. Aquest és el cas del mestre internacional Vincent Keimer, número 1 d'Europa d'entre els menors de 14 anys i 5è del món. I també el cas del mestre internacional Gukesh, de l'Índia, jugador número 1 del món en la categoria sub-12, qui en aquest torneig, entre d'altres, va empatar amb el gran mestre Fernando Peralta. Que no falti el servei de bar ni els diferents roll-ups o pancartes amb grans cites escaquístiques de la història. A l'Obert de Sants és típic veure molta gent a les graderies de les cotxeres. Els espectadors, molts d'ells jugadors del torneig que ja han acabat les seves respectives partides, seuen pacientment a les cadires que l'organització posa a la seva disposició i passen hores observant com juguen els millors jugadors del campionat. A més, les partides dels primers taulers de tots 3 grups es podien seguir a través d'internet en diversos llocs web especialitzats en escacs. Les darreres rondes solen acollir moltíssima gent al voltant de les últimes partides del campionat. I no només al grup A, els desenllaços en tots 3 grups són molt seguits i sempre molt disputats. Els jugadors han de ser capaços de mantenir la pressió que els provoquen els aficionats que s'acosten a observar les seves partides. Normalment, aquests jugadors ja tenen poc temps al rellotge i han de saber mantenir a ratlla els seus nervis. Al grup A, per primer cop en molts anys, es van haver de realitzar ràpides de desempat per tal de saber qui seria el campió del torneig. Les ràpides sempre es duen a terme, però habitualment el primer classificat té més punts que els seus perseguidors i no cal que desempati.
En l'edició d'enguany van empatar al primer lloc 5 jugadors i del 6è al 8è lloc van desempatar aquells jugadors que amb 7 punts i mig tenien millor desempat. En aquest cas, els grans mestres Anton Demchenko, Fernando Peralta i Jaime Alexander Cuartas. Els que desempatarien per saber qui seria el campió de la 20a edició de l'Obert de Sants serien els grans mestres Sergei Volkov, Mama Lanorak, Miguel Illescas, Jules Mussard i Liviu-Dieter Nisibeanu. Després de partides trepidants, de fet, algunes d'elles van necessitar de la intervenció arbitral per dictaminar-ne el vencedor, el campió del torneig va ser l'alemany Liviu-Dieter Nisibeanu, superant al podi el francès Mussard i el català Illescas. El jugador local va ser el més aclamat pel públic, posant-se a la butxaca als assistents amb el seu joc i el seu carisma. Nisibeanu, qui ja va guanyar el torneig l'any 2005, es va posar la samarreta dels Castellers de Sants en recollir el premi, un molt bon gest del campió. A la classificació general del circuit català, el gran mestre José Eduardo Martínez Alcántara li retalla uns pocs punts al líder, el gran mestre Gadir Guseinov. És d'esperar que, si després de l'Obert de Sants ningú no ha pogut atrapar el jugador d'Azerbaidjan, ja ningú no pugui fer-ho en el que resta de circuit. Per la seva banda, Miguel Muñoz manté la tercera plaça i Cuartas i Peralta entren dins dels 8 primers classificats després d'una molt bona actuació a Sants. Les primeres posicions del tram es mantenen igual, el mestre internacional cubà Rolando Alarcón continua com a líder amb 110 punts, el mestre FIDE indi Guha Mitrava és segon i el gran mestre filipí Jason González és tercer. Cap canvi al tram B, Hari Krishnan i Aniruddha Deshpande comparteixen el liderat amb 110 punts i Andreu Blasco es manté a tan sols 2 punts. Sense novetats tampoc al tram C, Azerbaidjan segueix com a líder provisional amb més punts que Guillem Muti i Shrivatri Anush i segueix el triple empat a 85 punts a la tercera posició entre Anush, Ivan Cano i Juan David Rueda. Cop sobre la taula de Carlos Vargas al tram D després del seu segon lloc al grup B de l'Obert de Sants. El jugador del 3 peons supera per 2 punts Antonio Madrid i per 10 punts Ricard Nadal. Qui romp amb força és Jorge Ruiz González, qui suma 65 punts després de guanyar el grup B. Ethan Lowe segueix com a líder en solitari del tram E, superant per 2 punts Bansal Ishan, qui és segon. Ara, José Ángel Martos i Manel Barragán empaten al tercer lloc amb Jeroen Arens, després que els dos primers fessin un gran campionat a Sants. I al tram F, Bansal Ragaf segueix com a líder, l'indi és líder amb 100 punts, Ainhoa Casares és segon amb 90, i en Schul Saxena, també amb 90 punts, és el tercer classificat. Per últim, el trio de líders catalans també es manté. Miguel Muñoz segueix com el primer classificat amb 195 punts, Álvar Alonso és segon amb 180 i Marc Narciso en suma 125. En aquesta classificació cal destacar l'aparició de Miguel Illescas. El gran mestre suma 75 punts després de l'Obert de Sants i se situa en 6a posició dels millors jugadors catalans del circuit.